Martí ha sigut l'enginyer aquest repte. Com va anar el muntatge? Bastant, ha sigut bastant fàcil, només hem tingut problemes a la col·locació del tornavís. I la idea de la pala en forma de triangle? Aquesta ho veu? Sí. Ha sigut perquè si ho feix a un AU, s'anava ficant per als costats, però amb un AUV el volvís que no entrava. Gràcies.